Bon dia, bon dia! Jo i el Nuc, que està aquí sota, anem a fer una rutilla per l'aigua, com últimament. Adeu, fins ara! Val, doncs què farem aquesta vegada? Anirem resseguint la riera de Rellinars, per tot aquest entorn tan xulíssim. Doncs estem a l'agost i no és molt habitual que fonts i rieres estiguin amb aigua. Són fonts i rieres que normalment estan ben seques, i més en aquesta època de l'any. El que passa que aquest any ha sigut bastant bon any, com hauria de ser. Una passada. Mireu quina passada, trobar fonts així, i que a més puguis veure aigua. Increïble. Curs-salta-no! Anem a fer el banyito, que vagi molt de gust. Uau! Una passada! Meravellós! Doncs bé, què tenim aquí davant? Aquí davant tenim un antic molí de fusta. L'aigua passava a través de les canals i feia moure el molí. I a dintre hi havia la fàbrica. Tot això abans de que la corrent arribés a les fàbriques i el carbó. I per on arribava l'aigua? Doncs per la canal, aquesta, i venia dels dipòsits, dels diferents dipòsits. Baixava amb empenta per aquí i feia moure el molí, i a dintre les fàbriques, normalment tèxtils en aquella època. Estem parlant del segle XIX. Vale, doncs a través d'aquesta corda hem aconseguit baixar al lloc tan espectacular com aquest petit salt d'aigua. Xulíssim, molt bé, guapíssim. Ara ens farem l'últim banyito del dia. Una passada! Espectacular! Com sempre, com tots els llocs on anem, sempre espectacular. Corre-salta! Corre-salta! Espera't! Doncs aquí acaba l'excursió d'avui. Un plaer, un goig.